Canella, triple, el rebot ben capturat. Atenció a aquesta pilota. Molt bé, impressionant, impressionant. Bibi en la esquina izquierda. Miña Touré, fantástico ahora el pase. Juego por el costado izquierdo, Mamiñán Touré, 4 de posesión. ¡Qué pase! Prácticamente de Canella. L'australiana, Bibi. Quina passada. Tros de passada. No m'ho puc I creure. la porta enrere. L'Uni Girona 1-11. 1-11. Sí, ha començat molt malament, però... Molt malament, però s'ha recuperat després. Quina jugada. Per Bibi. Bibi per Canella. Canella que no es decideix a llançar de 3. Bé, el moviment era molt bo, molt bo. I ara sí, ara sí. El pase fantástico a la Remanguiller. Muy buena la... Se le escapa el balón a Koulibaly y la transición que acaba culminando Lukic. Bueno. Canella, bona passada d'esquenes, encara la lluita una altra vegada. Ara ja passant-s'ho bé. Ara ja s'estan agradant molt,